Benvinguts a aquesta càpsula informativa de la Fundació Pere Tarrés adreçada a persones professionals de les cures de persones en situació de dependència. L'objectiu és proporcionar-vos algunes eines de gestió emocional que facilitin el vostre dia a dia durant les tasques d'atenció, tant si treballeu a domicili com en una institució sociosanitària. Avui explicarem i donarem unes pautes per identificar i gestionar les emocions més freqüents de les persones professionals de les cures. El benestar emocional, segons l'Organització Mundial de la Salut, és un estat d'ànim en què la persona s'adona de les pròpies aptituds per afrontar les pressions normals de la vida, treballar productivament i contribuir a la comunitat. Mantenir un estat de benestar emocional pot semblar a priori senzill, però no ho és. És necessari identificar i treballar en les nostres emocions per sentir-nos bé i tenir una vida satisfactòria. En aquest sentit, trobem tres punts claus. Aconseguir conèixer-nos a nosaltres mateixos per identificar i equilibrar les nostres emocions. Ser capaços d'adaptar-nos als continus esdeveniments de la vida i al ritme adequat, i tenir una actitud flexible per aprendre coses noves contínuament, ja que la vida és un aprenentatge continu. En definitiva, portar un estil de vida saludable i una revisió diària de les nostres actituds, sentiments i pensaments. El benestar emocional també fa referència a reconèixer i expressar el que sentim de manera adequada. Els sentiments més comuns que poden esdevenir en un problema de salut al llarg del temps i que, per tant, heu de detectar són estat d'esgotament, ja sigui físic, emocional o mental, sensació d'estrès o sobrecàrrega, i emocions com la ira, la por o la culpa. Aquests sentiments que són habituals en les persones que tenen cura de persones en situació de dependència poden esdevenir en una síndrome coneguda com a efecte de burnout o síndrome de cremat. Aquesta síndrome engloba una sèrie de sentiments negatius acompanyats de malestar psíquic i emocional relacionats amb la vida laboral i amb somatitzacions físiques que es poden presentar. La persona va arrossegar en aquesta situació perquè no la sap gestionar i és comú tractar d'emmascarar-la fins que ja no es pot més. Acostuma a manifestar-se amb alguna malaltia comú acompanyada de desordre emocional, com ansietat, fòbies o depressió. A nivell psicosomàtic es pot patir mal de cap, problemes gàstrics, sudoracions, vertigen, arrítmies, tremolors, insomnis, trastorns de la pressió sanguínia, etc. Podem trobar variables en el context de la feina i variables pròpies de la persona professional. En la gran majoria de situacions, el malestar emocional del professional ve derivat de la capacitat per adaptar-se i donar resposta adequada a les demandes i exigències de la feina. Habitualment, el context està relacionat amb els aspectes organitzatius més que no amb les tasques directes d'atenció i cura. En definitiva, es tracta d'un desajust continuat entre les demandes i les capacitats físiques i mentals de la persona que no aconsegueix adaptar-se de manera adequada i, per tant, va acumulant sobrecàrrega emocional i desgast físic. Altres variables que incideixen directament en la situació emocional de la persona treballadora i que s'han de tenir presents són les relatives al seu estat de salut, sobretot els problemes de salut que s'agreugen amb les tasques directes durant l'exercici professional. La capacitat d'intel·ligència emocional que permet a tota persona adaptar-se i superar les dificultats diàries tot mantenint una actitud assertiva i equilibrada. Les creences i valors, per exemple, si la professió és vocacional, si la persona es troba a gust a la feina, si dedica temps per a tenir cura de les pròpies necessitats i si troba moments per a descansar i gaudir d'activitats. Les tècniques per modular l'estat emocional i mantenir la salut psíquica deriven d'adquirir un bon nivell d'intel·ligència emocional. La intel·ligència emocional són unes habilitats que es poden exercitar per obtenir un control adequat de les emocions.
Passos a seguir per a la gestió i control emocional. Detecció i autoconeixement. Detectar allò que s'està passant i com ens sentim en el mateix moment en què apareix, sentir-se malament, dolgut, trist, enfadat, són sentiments naturals i s'han d'acceptar. Negar-los és autoenganyar-se i no permet avançar. Expressió assertiva i autocontrol. Si es detecten les emocions, és més fàcil poder-les controlar. Això no vol dir reprimir-les, sinó acceptar-les i donar-les un significat. Reprimir-les perjudica perquè fa que amb el temps les emocions esclatin impulsivament. Controlar-les és entendre-les i canalitzar l'energia per poder-nos expressar en el moment i de la manera oportuna. Automotivació. És important trobar la manera de gratificar-nos a nosaltres mateixos cada dia. És important gaudir d'un moment agradable al dia, dedicar-se un temps per llegir, caminar, fer exercici, contactar amb la natura, relacionar-se amb amics i éssers estimats, o simplement donar-nos un regal. Trobeu també la manera de felicitar-vos a vosaltres mateixos i reconèixer-vos la feina ben feta. A l'automotivació també està la capacitat d'anar a la feina cada dia amb ganes, de bon grat, reafirmant el nostre interès per realitzar les nostres tasques el millor que podrem. Pràctica de l'empatia. Adonar-nos i recollir allò que l'altre està sentint ens permet estar en sintonia amb les altres persones, evita els conflictes, ens anticipa les situacions de tensió i ens permet relativitzar les nostres emocions. Relacions equilibrades i sanes. Practicar un estil de comunicació assertiu per negociar i arribar a acords evitant els conflictes. Estar obert a les altres persones i saber acceptar les nostres equivocacions. Autoanàlisi i reflexió. Una bona pràctica quan acabem el dia, abans de dormir, és fer un repàs objectiu a tot el que hem viscut. Amb actitud receptiva i reflexiva, detectar com ens hem sentit i acceptar que si ens hem equivocat, l'endemà tindrem l'oportunitat de solucionar-ho. Desitgem que aquestes pautes us aportin un valor en el vostre dia a dia. Gràcies.